L'Ajuntament de Reus obrirà la setmana que ve la convocatòria per sol·licitar les subvencions per fer front a la pobresa social. Des del dia 3 d'agost fins al 31 d'octubre es podran demanar de forma telemàtica i presencial les dues ajudes per evitar la pobresa energètica i per al proveïment de l'aigua potable. La novetat d'aquest any és que es podran fer els tràmits de manera unificada i en les famílies que rebessin les ajudes anteriorment de forma abreujada. Pel que fa a la sol·licitud dels ajuts de menjador escolar, també es van posar en marxa els tràmits abreujats i telemàtics. Aquest any es compta amb més sol·licituds que l'any passat, amb 2.610 peticions per la beca de menjador. També hem d'anar acompanyant en aquestes famílies o a les que es vagin quedant doncs, en situacions d'aquestes de no ingressos o de minva important dels seus ingressos. Això serà un repte majúscul que tenim tota la societat i els serveis socials com a primera porta d'entrada a les administracions. Des de la regidoria també s'ha fet una valoració de les mesures ja aplicades durant el confinament i els mesos posteriors, com l'atenció telefònica a les persones en situació de vulnerabilitat, el repartiment de menús per part del menjador social i les activitats socioeducatives per als infants vulnerables. Aquestes mesures s'emmarquen dins del Pla de Reactivació Econòmica, del qual la Regidoria de Serveis Socials rep 700.000 euros que se sumen al pressupost anual de gairebé 5 milions.